atorgar per unanimitat el guardó a l'obra titulada La revolta d'Adam. Un cop oberta la plica, l'autora és Lourdes Boigues. És un honor haver guanyat de nou aquest premi després de 10 anys. Efectivament, fa 10 anys, embarassada del meu tercer fill, vaig pujar a si mateix amb una obra anomenada El secret de Caterina Cremer. La vampira ha volgut que tornara i m'ha enviat la inspiració dintre d'una nau espacial. Som més de paraula escrita que de paraula verbal. Així com l'escriptura em sembla un plaer, la promoció de les obres em pareix un deure, però jo soc molt complidora i si cal pronunciar un xicotet discurs, jo ho faig. La literatura és essencial per a mi, m'ha marcat la vida. Gràcies a ella soc qui soc. Una persona tolerant, respectuosa en la diversitat, agraïda i sobretot satisfeta, molt satisfeta. Si algú de vosaltres nota un buit emocional que res no pot omplir, li recomano que escriga, que agafi paper i bolígraf o l'ordinador o la tablet, perquè ara es porta de tot, i que escriga. El poder que dona crear una història no es pot comparar amb res. La satisfacció de bastir un món, inventar uns personatges i arribar a viure amb ells tota mena d'experiències és insuperable. Aquesta vegada he optat per la ciència-ficció, La revolta d'Adam. La guerra i la contaminació han exhaurit els recursos naturals de la Terra i les autoritats han hagut de fundar una colònia en un planeta llunyà. Però què passa quan una mare envia lluny els seus fills? Que s'acostumen a viure sense ella. La nova generació de colons ja no es conforma amb els que els ofereix la Terra, volen més. I així ve el problema per a uns i l'alliberació per a altres. Si l'ecologisme, l'anticolonialisme i el pacifisme són els tres fonaments de l'obra, l'amistat, l'amor, el perdó i la valentia en són les parets, així com l'aventura, l'emoció i la diversió conformen la teulada. He gaudit escrivint com si estiguera llegint una de les meves obres preferides, perquè sí, ho confesse, soc una lectora voraç. Llig llibres de tots els gèneres. M'agraden les novel·les fantàstiques, les novel·les negres, les històriques, les costumistes, etc. I aquells que em coneixeu com a autora haureu comprovat que també he escrit llibres de tots els gèneres. Ara tocava la ciència-ficció. Espero que us agradi la meva novel·la, la que fa d'essa, La revolta d'Adam, les aventures d'un xicot que estima sa casa, que odia la manipulació i busca la veritat. Adam és capaç d'encarar perills i castigs per tal de salvar el món que coneix, el seu món. Adam, igual que la figura bíblica, és expulsat del seu paradís, però ell no es conformarà. No us conformeu vosaltres tampoc, lluiteu per allò en què creieu. Busqueu el vostre paradís, que segurament està més a prop del que imagineu. I per damunt de tot, gaudiu de la literatura. De la bona literatura que ens ofereix l'oportunitat de viatjar a territoris inexplorats, més enllà del món que vivim. Un món que necessita persones intel·ligents i imaginatives, que aporten solucions als conflictes i les injustícies que patim. Injustícies provocades sovint per la ignorància dels que manen. Visquen les lletres i visca la llibertat de pensament. Gràcies.